i res ho era tot. Quan éssers que ara ens semblen gegantins cobrenen vida gràcies al caliu del foc, a la lluor de l'aigua, a l'alè de l'aire i a la consistència fràgil de la terra, el planeta bullia i els elements jugaven a empaitar-se i a confondre's els uns amb els altres. El repte era donar vida i forma a l'esperit de la terra que els acollia. De tots aquells actes d'amor, n'hi va haver un que triomfà per damunt de tot. El sol va prenyar la terra, que s'omplí de fruits en arribar la primavera. Ara, el dia ja era dia, i la foscor havia donat pas a la llum, la claror i els colors. Tot era ple de vida i preníem agraïts el que la terra ens donava. El temps passava sense neguit i a l'estiu el seguiren la tardor, l'hivern i altre cop la primavera descarada i generosa. Corrien uns mesos darrere els altres i es fonien els elements amb intel·ligent harmonia.
joguines i mitjons. El sol està adormit, ja que li vella la llarga nit. La tramuntana no és el llebeig, hi ha glaç sobre els arbrets. El vent repica fort, amb la gelada tot sembla mort, tot torna a néixer
No ho puc evitar. Ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un coti ben canyero que ha mogut el personal, no me'l puc treure del cap. Voleu saber més? Farem una repassada. Voleu històries inventades pel guapo del buscar-raons. Gràcies, gràcies. La cosa està que crema en sentit literal. Escalfament, no! Ebullició global. Aquestes són paraules del secretari general de les Nacions Unides informant el personal, que és com li hem de dir en l'etapa actual pel que respecta al clima. Digueu judici final. A mi tot me la pela, a mi tot m'és igual. 40 graus de fresca? Doncs beveu aigua de l'aixeta. I si té un regust fecal, no té la més mínima importància, que consultant alguna xarxa social seràs advertit del problema pel canal habitual de la gent moderna. I si no tens Instagram, iaio, ets carn de funeral. I si no, espera a que plogui, que fotrà un temporal que veuràs aigua d'ojo quan no engoleixi l'embornal i l'aigua baixi amb una força tal que foti en l'aire les tampes i el carrer Major d'ample a ample sigui més que un carrer, un canal. Tindràs aigua directa a casa, abundant i pel portal. No us queixareu de sequera, que quan plou és un recital. Ara, que d'aigua n'hi ha poca, a Saus us queda el pasteral. No podeu regar? Tranquils! Segur que el nou alcalde, que a la ciutat comtal és jefe de jardins i de parcs, tindrà alguna idea genial. Jo modestament us diria que planteu cereal a les torretes del pati, que des que el Putin ha muntat el sidral, tot ha pujat un dineral. Encara fareu la primera pela. Mira, em faré un tutorial. Parlant d'alcaldes. I els pactes? Ui! Que xulo! Que original! Semblen els pisos que faran aquí baix i allà dalt i per tot arreu. Quants mils n'hi van al final? Seran alts o baixets? Va, tornem als pactes, A tot arreu passa igual. Si guanyes per poc, perds i caus del pedestal. Ai, les minories, les minories... Cristina! Tenen més poder que un feudal. Julibert meu, com t'has quedat? Sense cap fulla verda. Turquesa! I ara tot groc. Groc i roig. I tal. Deixem-nos de coloraines. Aquest pacte és o no casual? O és condició prèvia per un pacte bilateral Sánchez-Rufián? Oh, no! La venjança hortonenca pot ser fenomenal! Junts i Esquerra empaten. 5-5 al poble, 7-7 a les generals. A Waterloo, la venjança se serveix amb glaçons.
Alarma! Alarma! Crida el fiscal. Santiago y cierra España. ¡Socorro! A mí un tribunal. Yo estaba como un Pepe y ahora me quedo sin Vox. Declaren la ley marcial. És afonia emocional. A Waterloo s'ho miren amb fredor mineral. Música, maestro. Que un coti ben canyero ens ha arribat a les mans. La cosa està que crema, però per interès personal, com ja podeu comprendre, a mi tot m'és igual. Com si foten les parades del bus en un voral o enmig de la calçada amb 2 collons com cal. Si ve algú darrere, que es foti, com es fotran el personal que visqui al 2050 o 70. A mi em sua la fava. I a vosaltres, què? A vosaltres igual? Perquè ells suaran la cancel·lada, la suaran de baix a dalt. Des del futur ens diran que se us emporti un vendaval i que us bombin. Però a mi i a tu, oi? Ens és igual. Patim, patam, patum, homes i dones dels hortons. Patim, patam, patum, ja se'n va al buscarrons.
som els vostres amos. Empastifar-ho tot.
ja som aquí. La natura morirà. thank you